Molt bona tarda i molt agraït per l'atenció que em prestareu. Després us ho tornaré a dir, quan me l'hàgiu regalat. Jo estic encantat d'estar aquí i més encantat de que m'hagi presentat la meva amiga Blanca Navarro, la doctora Navarro, que és que a part de que som amics, som veïns, ella està a Granollers, nosaltres a la Garriga tenim bona col·laboració i per tant tots estem a la xarxa pública, tant serà com evidentment ells. El doctor Cuixart em va dir, sense preguntar-m'ho, us ho ben asseguro així, que jo faria intervencions farmacològiques i jo com a home disciplinat, doncs evidentment no vaig protestar ni vaig dir res i m'ho va dir fa tant temps que jo la veritat és que fa 15 dies vaig pensar m'hauré de preparar alguna cosa i pensant, clar, en realitat és un tema tan específic que haurem de pensar. És difícil per mi parlar de fàrmacs havent-hi tant personal mèdic com personal no mèdic, per dir-ho així. Hi ha famílies, hi ha psicòlegs, hi ha pedagogs, hi ha tot tipus de professionals dedicats a la salut i per tant intentaré fer una cosa breu, concisa i intentaré aclarir dubtes que penso que hi poden haver. Abans de començar a parlar de fàrmacs, us vull presentar aquesta casa que en podríem dir que és la casa de la tranquil·litat de 43 famílies i bastantes més. La casa de la tranquil·litat de 43 famílies perquè aquí, aviam si ho sé fer, aquí, entre aquesta casa i aquesta, aquí en diem la llar Cau Blanc i allà en diem la llar Cotet, són dues residències terapèutiques especialitzades en tractament i en realitat són dues residències que vol dir que són dues cases. És on viuen 43 persones amb autisme, amb discapacitat intel·lectual severa, per tant persones molt afectades i que per tant no tenen o tindrien dificultats en viure a casa seva, en un entorn habitual per a les persones que no tenim aquest trastorn i que, per tant, un grup de pares, i per això dic que és la tranquil·litat de les famílies, des de fa 40 anys, i per això estem aquí, entre altres coses per commemorar-ho, doncs van fer un entorn adaptat a ells. I jo us puc dir que tots els que treballem allà n'estem absolutament satisfets perquè pensem que 43 persones molt afectades doncs tenen una qualitat de vida molt bona. Segueixo presentant la casa. Si us he presentat les dues llars, aquella part d'allà dalt són els tallers, per tant, després de viure en una casa com fem la majoria de nosaltres, o com és el desitjable, anem a treballar, alguns més estones que altres, això també és veritat. Aquí hi ha una zona esportiva i aquí hi ha l'edifici de CERAC, on fem consultes externes, diagnòstics, assessorament, formació per famílies, hem fet formació per professionals i on fem intervenció per persones amb TEA. Aquí a la sala hi ha uns quants dels companys de la casa i per tant us dono també de part d'ells el vostre agraïment per l'atenció que tant he dit que ens prestareu. Aviam, per què el doctor Cuixart em diu que parlem de fàrmacs si no tenim ni un fàrmac per l'autisme? Això és la primera cosa que em vaig plantejar. El que passa que les persones amb autisme, les persones amb TEA, les persones que tenen aquesta condició que en realitat modifica el cervell i fa que algunes facultats siguin extraordinàriament molt més desenvolupades. L'olfacte que té una persona amb TEA no el tenen cap altra persona. I la memòria visual que té una persona amb TEA tampoc. I per tant hi ha facultats extremadament desenvolupades, la memòria visual, l'orientació moltes vegades, la capacitat de visualitzar, d'imaginar el que han vist i reproduir-ho, però també és cert que comporta altres dificultats. I amb això que en diem l'espectre, des de molt poques a bastantes, a moltes. I és cert que les persones que tenen aquest diagnòstic, moltes d'elles, i abans ha sortit una xifra,
doncs moltes d'elles prenen medicaments. Prenen psicofàrmacs. Per tant, sembla una contradicció que diguem no tenim cap fàrmac per l'autisme, però la majoria de persones prenen, la majoria, un gruix important, substancial, sí que prenen medicaments. Per tant, anem a veure per què ho fem, no? I quins medicaments són. La primera cosa que direm és que les persones que tenen la condició, aquesta manera de ser, que crea limitacions, que dificulta la comunicació i que, per tant, dificulta l'adaptació a l'entorn, que tenen dificultat pels canvis, que s'alteren més quan hi ha situacions canviants, els canvis de ritme, els canvis inclús de mobles de la casa, els canvis de roba inclús de vegades. Doncs tot això incrementa la situació d'estrès. Fixeu-vos que l'estrès en realitat no és res més. Ara el meu predecessor parlava de l'Eu3, que és necessari per treballar i de vegades per activar-nos, però fixeu-vos que l'estrès patològic, el que no és desitjable, és tota aquella repercussió corporal que tenim tots quan ens estressem, i això ens passa quan les situacions externes sobrepassen la nostra capacitat d'adaptació. Per tant, una cosa molt simple, molt fàcil de dir és, clar, qui té menys capacitat d'adaptació, la seva resposta d'estrès és molt més elevada, molt més intensa i molt més freqüent. I, per tant, les persones que tenen uns nivells d'estrès, no parlo d'ansietat encara, uns nivells d'estrès, que vol dir que a les seves suprarrenals s'agreguen molts més corticoides, molta més adrenalina, que els hi puja la tensió arterial, que es taquicarditzen, que suen, que tremolen en certes situacions, que tenen una tensió muscular molt més elevada. Doncs totes aquestes situacions, que això ens passa a tots en diferents situacions, però en persones que tenen dificultats per adaptar-se passa molt més freqüent, doncs això incrementa el risc de tenir trastorns mentals associats, simplement per això. I per tant, és un fet real que tots sabem que les persones amb més vulnerabilitat, i en aquest cas les persones amb TEA, tenen més risc de patir altres trastorns mentals, que alguns d'ells sí que veurem que podem actuar, podem intervenir des d'un punt de vista farmacològic. Sabem, amb estudis fets, que el 50%, per tant la meitat de les persones que tenen una discapacitat intel·lectual, amb TEA o sense TEA, tenen 3 o 4 vegades, perdoneu, aquí he dit una cosa que em sembla que no va bé. El 50% de les persones amb TEA tenen discapacitat intel·lectual i les persones amb discapacitat intel·lectual, amb TEA o sense TEA, tenen 3 o 4 vegades més de risc, de prevalença, de tenir un trastorn mental associat. Per tant, ja estem dient que si la meitat de persones amb TEA tenen discapacitat intel·lectual de grau divers, per tant, aquestes persones ja de per si tenen 3 o 4 vegades més de probabilitat de tenir un trastorn mental. I fixeu-vos que amb la població general, sense diferenciar quin tipus de condició tenim cadascú, el 20% de la població ha tingut o tindrà un trastorn mental al llarg de la seva vida. Per tant, aquí fixeu-vos com això s'incrementa. I les persones amb TEA sense discapacitat intel·lectual, doncs, pel que hem dit abans, per la seva dificultat d'adaptació al medi, evidentment tenen més risc i tenen més prevalença, una probabilitat més alta de tenir trastorns mentals, bàsicament trastorns per ansietat i trastorns afectius, la depressió bàsicament. Són les dues patologies, els dos trastorns més freqüents. Cal dir que els trastorns mentals associats al TEA representen la principal causa d'ingrés, tant a hospitals d'aguts, una persona que té quadres d'agitació, intents de suïcidi, diferents causes que motiven un ingrés hospitalari, com l'ingrés en residències terapèutiques de llarga estada. No és el TEA el motiu de cap ingrés, sinó bàsicament són els trastorns associats, trastorns de la conducta, trastorns que
dificulten d'una manera substancial la vida d'una manera el més autònoma possible. Per tant, afecten la qualitat de vida de la persona, però sobretot també afecten a les famílies. A les famílies i, en el cas de que les persones visquin en residències terapèutiques, doncs també els trastorns de la conducta, o sigui, tot el que és la patologia associada, el que fa és incrementar el nivell d'estrès tant dels cuidadors, les persones que estan al voltant, del propi individu, de la persona afectada i de l'entorn, per dir-ho així. Nosaltres, per tant, ja que el tema és psicofarmacologia, intervencions farmacològiques, direm, doncs sí que disposem de fàrmacs que ens poden ajudar en aquest sentit, que poden millorar la qualitat de vida, perquè no milloraran el TEA, però també s'ha de dir una cosa que els que treballem amb persones amb TEA ho tenim clar, que quan qualsevol persona amb TEA o amb el diagnòstic que vulgueu o sense diagnòstic, quan està més tranquil, quan viu millor, quan té més sensació de benestar, tots els símptomes que té es redueixen. Hi ha una frase que jo la faig servir moltes vegades per explicar coses que són difícils d'explicar, que és que quan una cadena es tensa massa, sempre es peta per l'anella més tova. I, per tant, les persones amb TEA tenen una vulnerabilitat molt concreta que quan hi ha uns nivells d'ansietat o més elevats, doncs, evidentment, tot el que és simptomatologia TEA s'incrementa. No parlarem de noms de medicaments, ni de dosis, ni de combinacions, és evident, no és el lloc, no tindria cap sentit, seria suponífer, però únicament dir una cosa. Quan parlem de fàrmacs, fixeu-vos que parlem de fàrmacs des de temps molt poc llunyans, des de temps molt recents. Estem celebrant el 40 aniversari avui d'Autisme a la Garriga. L'autisme a la Garriga no és prehistòric. I fixeu-vos que, per tant, parlem de l'any 76. El primer fàrmac que va aparèixer i que mantenim actualment són les sals de liti, el Plenur, és el liti el que s'utilitza per al tractament dels trastorns bipolars. A l'any 50 va aparèixer el primer antipsicòtic, l'Argactil, la marca comercial és l'Argactil, la clorpromazina. Fins a l'any 55 no va aparèixer el primer antidepressiu que encara el mantenim, l'imipramina, el tofranil. A l'any 55, jo soc nascut del 59, penso, mare de Déu, sí, sembla que hagin sigut fàrmacs que hagin durat, que faci segles i segles que estan aquí i fa 4 dies. Penso com s'ho feien abans, no? Com s'ho feien abans per tractar, és que realment ho tenien difícil. Bé, segueixo, per tant, a l'operidol, el diazepam. Fixeu-vos que el diazepam, el famós diazepam, el Valium, és de l'any 59. Per tant, del 49 al 59 hi va haver una revolució farmacèutica brutal. Al 59 s'acaba la cosa. Es van acabar els invents. Perquè en realitat fixeu-vos que fins al 94 no són la risperidona, Risperdal, que la majoria de nosaltres hem sentit a parlar o el coneixem bé per la raó que sigui, però no res més que un antipsicòtic atípic, però ja és un antipsicòtic, o sigui, no és cap cosa. Des de llavors han sortit moltes coses noves, però res que sigui un avenç molt substancial i molt diferent del que ja teníem. Per tant, famílies de fàrmacs, què tenim? Doncs tenim els ansiolítics, els antidepressius, els antipsicòtics, els estabilitzadors de l'humor i els psicoestimulants. No tenim gaires coses més. Per tant, tenim un arsenal ampli, perquè hi ha molts tipus de fàrmacs de cada una d'aquestes famílies, però tampoc cap cosa de l'altre món, ens faltaria moltes més eines. De vegades penso, a mi una de les coses que em sabrà greu fer-me vell i morir-me és perquè no veuré què passa. Això no sé si vosaltres teniu la mateixa sensació, però jo soc molt curiós i penso què faran d'aquí 50 o 100 anys aquesta gent, no? Aviam, per què ens serveix tot això? Ens serveix pel tractament de tota aquesta comorbilitat, de tots aquests trastorns associats, com són, per exemple, l'ansietat. L'ansietat
tots sabem el que és l'ansietat, però m'agradaria fer-ne un breu apunt del que és l'ansietat. Fixeu-vos. L'ansietat, a diferència de la por, perquè són molt semblants, els símptomes són molt semblants, i ho vull especificar pel tema del TEA. A diferència de la por, si aquí aquesta sala ara tanquessin les portes i sortissin mitja dotzena de tigres de Bengala aquí, no tindríem ansietat, tindríem por. Molt diferent. Ens començaríem a inquietar, a mirar aviam qui és la primera víctima, a intentar fugir, començaríem a suar, a tenir una sensació de falta d'aire, tindríem taquicàrdies. En canvi, quan no hi ha cap amenaça física real, i racionalment tots sabem que no passa absolutament res, que no hi ha cap perill, de vegades tenim els símptomes semblants, pràcticament iguals. I fixeu-vos, per tant, que l'ansietat, amb les persones que tenen dificultat per adaptació, veuen molts fantasmes a tot arreu. I els que no tenim un TEA declarat, diagnosticat, moltes vegades també. O sigui que hi ha persones que diem, jo no pujaria mai a l'avió perquè l'avió és que, mare de Déu, no sé què em passa, no? O no pujaria mai al metro, o no puc estar en aglomeracions. Tot això és ansietat. Conscientment sabem que no hi ha cap mena de perill especial. La impulsivitat, no? Amb el TEA no té per què tenir impulsivitat, però moltes vegades està associat. Està associat i, per tant, fixeu-vos que la impulsivitat és totes aquelles conductes que tenim sense calcular conseqüències, que quan les hem fet, la irritabilitat, l'insomni, els episodis d'agitació, de vegades actituds de desconfiança, de recels, de suspicàcia. El TDAH està molt associat, hi ha una comorbiditat, hi ha una associació freqüent entre el TEA i el TDAH i els trastorns psicòtics afectius, com la depressió o el trastorn bipolar. Totes aquestes patologies són més freqüents en persones amb TEA que a la població general i, per tant, aquesta és la raó per la qual sovint utilitzem fàrmacs, o dit d'una altra manera, moltes persones amb TEA estan tenint tractament farmacològic. Quan els hem d'utilitzar? Quan estan indicats? Doncs, evidentment, sempre és la balança. Què pesa més, el benefici o l'efecte no desitjable? Doncs, evidentment, aquest és el càlcul, no sempre fàcil de fer. La veritat és que no sempre fàcil de fer i moltes vegades, com sabem, el que va bé amb uns no va bé amb els altres, el que amb uns és una dosi molt alta, els altres és una dosi massa petita. I la indicació clara de quan s'han de fer servir els fàrmacs és quan hi hagin símptomes tractables, doncs és obligatori fer-ho. O sigui, no té sentit no fer-ho, quan hi hagin símptomes tractables. Imagineu-vos aquest pobre senyor que no pot dormir, que es dedica a dialogar amb la lluna a la nit, doncs evidentment seria un pecat, per dir-ho així, no facilitar la seva son a través d'un medicament, si no hi ha altres coses que es puguin fer servir prèviament. I amb aquesta balança que hem dit, jo seré a un quart acabaré, amb aquesta balança que hem dit, ho dic perquè veig el Francesc que m'està mirant, direm, efectes beneficiosos. Per què serveixen els ansiolítics? Doncs tenen 4 funcions, bàsicament 4 funcions. Allò del 59, el diazepam del 1959. Redueixen l'ansietat, afavoreixen la son, allò no dormir és com una mena de tortura, per tant afavoreixen la son, relaxen la musculatura i a més tenen un efecte diferent en aquest cas, però que l'he volgut posar perquè amb el TEA hi ha moltes persones que tenen associada crisis comicials, l'epilèpsia, i per tant també tenen un efecte anticomicial, antiepilèptic. Aquestes són les funcions, els efectes buscats, els efectes buscats dels ansiolítics, que sabeu que n'hi ha molts. Hi ha molts, però tots són pràcticament de la mateixa família i es diferencien uns dels altres en potència i en vida, vida curta, mitja o llarga, temps que triguem a eliminar-lo. Quins són els efectes secundaris? Home,
Els efectes indesitjables. Doncs, evidentment, si m'emprec més del compte o soc especialment sensible a això, doncs tindré massa son. El cert, i això és una de les coses que preocupa molt les persones i les famílies, això crea dependència? No? O sigui, això que li està donant crea dependència o no? És de les coses que amb les persones que de manera controlada prenen medicació, una altra cosa és l'autoconsum, que no té res a veure amb això, no ens ha de preocupar especialment. Els ansiolítics no es poden retirar de cop, però de manera endreçada es poden retirar d'una manera segura. Poden alentir els reflexes, si una persona està amb menys reflexes té més risc de caure, això passa en persones grans, els ansiolítics en persones grans poden incrementar el risc de caiguda, etc. Per tant, avantatges i desavantatges. Els antidepressius. Jo estic enamorat dels antidepressius, us ho ben dic. Curen. Els ansiolítics no curen res, els antidepressius curen. Una persona quan està deprimida, que vol dir que està malalta, i sabeu què vol dir estar malalta de depressió? Vol dir que quan una persona està severament deprimida, 15 de cada 100 persones es moren. O sigui, té una mortalitat molt elevada. Sabeu que hi ha persones que diem, té una cardiopatia isquèmica i per tant té un risc de morir-se, de tenir un infart. La depressió mata. Mata perquè 15 de cada 100 persones que tenen depressió no tractada se suïciden. El suïcidi és la primera causa de mort en les persones menors de 40 anys. I la depressió és un trastorn associat freqüent en persones amb TEA. Per tant, els antidepressius curen la depressió. No enmascaren, ni l'enmascaren ni la curen de manera artificial, la curen, simplement. Simplement, o sigui, els símptomes reverteixen i la persona torna a estar tal com estava abans. A part d'això, què fan? Doncs redueixen la irritabilitat, redueixen el risc d'autòlisi, evidentment, i alguns antidepressius, els que en diem els serotoninèrgics, milloren la patologia, els símptomes obsessius compulsius, que no són, i abans la Rita Jordan ho ha explicat com ningú, que no són aquelles conductes repetitives clàssiques del TEA. Allò no millora amb antidepressius, evidentment. Quins efectes adversos? Que això també de vegades preocupa, no? Quins són els efectes adversos dels antidepressius? N'hi ha de tots. Hi ha antidepressius que molt pocs efectes adversos i he posat els que en fan més, que són els tricíclics, que són el que en diem els efectes anticolinèrgics. Donen sequedat de boca, fan suar més, donen restrenyiment. Sabeu, restrenyiment i poden fer retenció d'orina. Retenció d'orina bàsicament en persones, amb homes sobretot, i amb homes de certa edat, quan hi ha problemes d'adenoma de pròstata, etc. Però sabeu per què? Bàsicament perquè els antidepressius relaxen la budella i per tant si el budell està relaxat es mou menys, no? O sigui, les contraccions, els moviments peristàltics són menors, igual que es relaxa la bufeta de l'orina. Poden produir de vegades una mica de tremolor, afavoreixen la disfunció, la inapetència sexual i no creen dependència. Per tant, són fàrmacs que ben donats són molt segurs i solucionen moltes coses. Antipsicòtics, això és una altra família ja. Això és una altra família i doncs l'autisme no és cap psicosi, però que l'autisme de vegades provem amb un fàrmac, no va prou bé, anem tantejant i per exemple per reduir els episodis d'agitació poden anar bé, per reduir les autoagressions poden anar bé, per aquella hiperactivitat també, per la impulsivitat, per tant, bàsicament per problemes de conducta. Sintetitzant-ho serien bàsicament problemes de conducta. Quins efectes tenen? Doncs mireu, sobretot els clàssics, els antics, no tant els atípics, aquests d'última fornada, doncs poden donar certs efectes
que en diem extrapiramidals, que vol dir incrementen els símptomes, no la malaltia, no provoquen la malaltia, sinó poden donar símptomes que en diem parkinsonisme, que són similars al Parkinson. Certa rigidesa, la musculatura més hipertònica, certa disminució de la mobilitat, les cares més inexpressives, hi ha una disminució del parpadeig, poden provocar moviments, torsions, les distonies, poden tenir un efecte que és paradoxal, que és la catícia, que això de vegades és un efecte que s'ha de saber observar molt bé, perquè la catícia, fixeu-vos, les persones que prenen antidepressius poden tenir un efecte que és, antipsicòtics, poden tenir un efecte que en diem acatícia, que vol dir, paradoxalment, tinc una mena d'inquietud interna que no em puc estar quiet i en canvi estic prenent una cosa que teòricament em relaxa. I de vegades això es pot tenir la intenció de no té prou fàrmac, per tant, n'hi tindrem una mica més, no? I això pot incrementar més la catícia. La catícia és, per tant, un efecte paradoxal que sabeu allò que aquell quadre que en diem el quadre de les cames inquietes, persones que al vespre, sobretot, que no poden tenir quietes les cames, doncs això passa amb tot el cos, és una cosa bastant molesta. Amb algunes persones hi poden haver distonies tardanes, que són moviments espàstics que poden aparèixer al cap de 30 anys de prendre antipsicòtics. És poc freqüent, sortosament, i els antipsicòtics que més ho fan doncs ja no els utilitzem, pràcticament. Amb les dones, i també amb els homes, però amb les dones doncs, és més evident, perquè els antipsicòtics poden, sovint, això ho fan amb dosis, quan hi ha dosis més altes, augmentar la prolactina. La prolactina, fixeu-vos el que és l'hormona de l'alletament. I quan una dona dona el pit, no té la menstruació. Per tant, hi ha dones joves que mentre prenen antipsicòtics no tenen la menstruació i això els inquieta. De vegades no és un motiu, de vegades per deixar la medicació. Deixar-la per voluntat del malalt, de la persona. Pot produir en algunes situacions inclús galactorrea, una mica de secreció de llet, tant en la dona com en l'home. Quan li passa a la dona, ho diu no especialment inquieta. Quan li passa a un home, es pensa que s'ha convertit en un marciano i que li passa alguna cosa realment greu. Els antipsicòtics poden incrementar la gana, poden augmentar el pes i el sobrepès comporta de vegades que hi hagi més risc de tenir una mica de sucre a la sang, per tant de tenir una diabetis, de tenir una hipercolesterolèmia, per tant hi ha un quadre metabòlic associat als antipsicòtics i el que s'ha de dir és que no creen dependència. Per tant, fixeu-vos que sempre és allò de la balança. Els estabilitzadors me'ls saltaré bastant ràpid, estan indicats amb el trastorn bipolar, amb el cicle 2, poden reduir l'ansietat, alguns d'ells redueixen la gana, que de vegades ho fem servir per això, alguns d'ells la poden incrementar. I per acabar, 5 cèntims del que són els estimulants, els psicoestimulants. Hi ha una associació relativament freqüent, especialment amb nens, per això l'edat adulta es va evaporant, que és el TDA, el TDA o el TDAH, el TDAH associat a l'autisme. Per tant, pel TDAH, que sabeu que és una inatenció, una dificultat per concentrar-se, per mantenir l'atenció de manera continuada i, per altra banda, hi ha una impulsivitat elevada i una hiperactivitat motora. Doncs tot això es tracta amb estimulants, amb el metilfenidat bàsicament. Per tant, quan això es tracta i és un tractament molt eficaç, doncs evidentment millora el rendiment escolar, la concentració, el control dels impulsos, la conducta i una cosa important que és l'autoimatge. Ja no em renyen tant, el meu rendiment acadèmic és similar al dels meus companys i per tant què poden fer? Redueixen la gana i com en realitat són estimulants, poden incrementar la tensió arterial, poden afavorir les taquicàrdies, algunes vegades poden afavorir els tics
i cal tenir present que els estimulants que utilitzem no creen dependència. I per acabar aquesta exposició he pensat que posaria una imatge simpàtica, simpàtica de les persones simpàtiques que ens han vingut a veure per celebrar el 40 aniversari, entre ells, com veieu, el Sergi López i algun altre que ha vingut, com heu pogut veure abans, que ens hem sentit molt ben acompanyats i agraïts. Ara sí que us dono gràcies per l'atenció que m'heu donat i